Esteu benvinguts a divendres. Vueling, Greenpeace, Leo Messi... Són tres noms a la setmana perquè el Xavier Sala i Martín ens faci la seva habitual masterclass de divendres. Xavier, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, Tian. Bona tarda. Realment, si hi ha una persona capaç de treure l'entrellat sobre què passa amb Vueling i què ha passat aquests dies a l'aeroport del Prat, amb totes aquestes cancel·lacions, tots aquests retards, i si això pinta que es pot arribar a resoldre en un període relativament breu de temps, ets tu. A veure, què passa amb Vueling? A veure, primer deixa'm explicar què és Vueling, sí, que és una companyia de low cost. Després analitzarem les causes que ens han donat els seus jefes i analitzarem si tenen sentit o no tenen sentit. A veure, les companyies com Vueling són companyies que s'anomenen de low cost, que són una mica diferents de les companyies aèries tradicionals. Durant tot el segle XX es van desenvolupar tot de companyies a tot arreu del món anaven fent grosses i anaven competint, bàsicament, a base de donar més serveis. Primer les companyies eren com autobusos, o sigui, anaves allà assentat i et portaven d'un lloc a l'altre, però després, clar, com que la gent estava molta estona a l'avió, doncs van començar a donar entrepans, Coca-Coles, després van aquell suc de taronja, aquells catalets... Els diaris, que trobem a faltar... Les teles, a tornar una pel·lícula... Després, cada seient tenia la seva... Algunes companyies, cada seient té la seva pròpia tele perquè puguis tu ja triar exactament la pel·lícula, no hagis de mirar la pel·lícula aquella lluny amb una sola càmera, amb una sola televisió per tot l'avió. A poc a poc anaven donant cada vegada més serveis. Les companyies es anaven fent grans. Els pilots i els azafatos i les azafates... cada vegada, diguem, tenien més salaris més elevats, els costos anaven pujant, i aleshores van començar a sortir empreses que competien amb tot això i tornaven a la cosa inicial. És a dir, oferien un seient, com un autobús, per anar d'A a B, normalment amb trajectes curtets. Pensaven, escolta'm, per anar de Barcelona a Madrid o per anar de Los Angeles a San Francisco, tampoc cal tenir seients massa còmodes, ni televisió, ni res. Molta gent això no ho vol i preferiria volar per 20 euros que no pas pagar 500 i no tenir totes aquestes altres coses que no el volen. I aleshores van sortir les companyies de low cost. La primera va ser una que anava de Los Angeles a San Francisco, que es deia Midwest, es deia Pacific Midwest, que després es va convertir en Midwest, i aquest model de negoci va anar fent-se cada vegada més gran. Una part important, i això ens serà important després, d'aquest model de negoci era contractar pilots nous, safatos i safates. Dic pilots només i no pilots i pilotes, safatos i safates, perquè no sé com es diu pilotes. No perquè no vulguis ser políticament correcte, sinó perquè deu ser els pilots i les pilots. No sé. Les pilots. Perquè això no seria les pilotes. Una dona pilot, sí, sí. Una dona pilot, no una dona pilota. Jo crec que no. Bueno, doncs els pilots i les pilots, els safatos i les hostesos i les hosteses, doncs resulta que, clar, contracten de nous, contracten de joves, gent que busca feina els hi paguen salaris molt menors i, diguem, entren en una política de tenir low cost, costos baixos. I un altre vessant important del fet de tenir costos baixos és el de fer servir tant com sigui possible el seu capital, la seva maquinària. La maquinària, bàsicament, de les empreses d'aviació són els avions i, per tant, els havien de fer servir constantment. Les que van començar fent una sola línia, Los Angeles-San Francisco, doncs, escolta'm, anaven de Los Angeles-San Francisco, paraven, 10 minuts per baixar, 10 minuts per pujar i tornava a pujar. Paraven, 10 minuts per pujar, 10 minuts per baixar, i tornava. Un autobús. Tot el dia com un autobús, no estava parat mai. A la que les companyies es van començar a sofisticar, van començar a fer rutes molt més complicades, molt més sofisticades. L'avió començava, doncs, jo què sé, a París, arribava a Barcelona, Barcelona anava cap a Eivissa, d'Eivissa anava cap a Santiago de Compostela, Madrid, tornava a París. I així anava fent una ruta complicadíssima. Cada vegada que arribava a un aeroport, doncs, baixava la gent, ràpidament pujava la nova gent i marxava. Hi estava molt poca estona parat i així explotaven la maquinària, explotant els avions, tant
tant com els era possible. Tenim un exemple de Vueling, d'aquest dilluns. Dels trajectes, el periple que fa un avió. Un trajecte que ha fet, per entendre això, millor per entendre per què tot ha d'estar molt sincronitzat perquè no hi hagi problemes, si ho veiem. I anirem veient l'acumulació de retards. Per exemple, aquest és un avió que havia sortit de Moscou a les 5, surt més tard, per tant ja arriba a Barcelona amb 2 hores de retard. Aquest mateix avió després surt de Barcelona i se'n va a Eivissa i encara augmenta més el retard. Després d'Eivissa encara se'n va a Milà i augmenta encara el retard. Després de Milà baixa la gent i en torna a pujar uns altres i els torna a Eivissa una altra vegada i encara augmenta més el retard. Després d'Eivissa aquest mateix avió encara se'n torna a Barcelona, on arriba amb molt més retard. I després de Barcelona encara se'n va a Dubrovnik, on aquí recupera una mica de temps. Però això ho fa un mateix avió, per explotar la maquinària al màxim. Exactament. Llavors, aquest model de negoci comencen a fer molts calés en una època en què les altres companyies aèries comencen a tancar. Recordeu que hi ha grans companyies aèries com Swissair. Swissair va tancar, després es va obrir una altra, que ara es diu Swiss, però que és una companyia diferent. Va tancar Sabena, que era la gran companyia belga. Grans companyies de la història, la TWA, la TUA, recordeu la TUA, també va fer fallida. Per què? Doncs perquè tenien uns costos insuportables, moltes van haver de tancar, i la pressió va fer que moltes fessin, moltes companyies noves apareixessin amb cost, diguem, en l'estratègia low cost, i moltes companyies tradicionals fessin la seva subsidiària low cost. Per exemple, als Estats Units, la Delta va fer una subsidiària low cost que es deia Delta Express. La Continental, una que es deia Continental Light. A Espanya, Iberia va fer una companyia, que no sé si us recordeu, que es deia Click Air. Sí. Click Air. En capital català, a més, hi havia... Molts dels accionistes eren justament d'aquí. Aquí una sèrie d'empresaris catalans, una sèrie d'empresaris, van fer una companyia nova, l'any 2004, que es deia Vueling. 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 Eren dos emprenedors, ara no me'n recordo com es deien, però, diguem, van començar... Carlos Muñoz i Lázaro Ross. Exacte, Carlos Muñoz i Lázaro Ross fan una companyia amb capital de Planeta, amb capital també de JetBlue, una companyia americana, i altres inversors, fan una companyia, però no va massa bé. De fet, feia el trajecte Barcelona-Eivissa, una mena de pont aeri, Barcelona-Eivissa, després va començar a expandir, van començar a perdre calés, i aleshores va ser quan Iberia els absorbeix i Click Air, que era d'Iberia, i Vueling, que era aquesta companyia d'aquests empresaris, es fusionen amb el nom de Vueling. Vueling, recordeu, al principi feia aquelles campanyes de màrqueting mig català i mig anglès. De fet, la paraula Vueling és allò volar acabat en anglès. Feliç Vueling. Exacte. Doncs això, diguem, ho absorbeix Iberia. I llavors passa a ser una filial d'Iberia i després Iberia passa a ser absorbida per British Airways i juntament amb Aer Lingus, que és la companyia irlandesa, tenen un nou conglomerat que s'anomena AIG. Per tant, Vueling és una companyia de low cost, és a dir, que fa aquesta estratègia dins d'un conglomerat gros on hi ha companyies normals. D'acord. I aleshores, per què és important tot això que fan aquests viatges que heu explicat tan complicats? Doncs perquè la primera explicació que ens van donar els líders de Vueling, quan va haver-hi l'escàndol, al principi de l'escàndol, em sembla que va ser l'1 de juliol, va ser que ha estat una vaga dels controladors aèris francesos. De fet, ahir n'hi va haver una altra i van tornar a donar les culpes als controladors aèris francesos. Com heu explicat, amb aquest exemple del retard, clar, si tu tens el capital utilitzat 24 hores al dia i al mig del trajecte fan una vaga els controladors aèris francesos i comences a tenir un retard de 2, 3, 4 hores, això es va multiplicant de manera que l'avió arriba tard tot arreu i al final, per recuperar, has de cancel·lar. Per tant, deixa'm que faci una pregunta aquí, arribat a aquest punt. No és com quan tu dius, em vaig a comprar un pis que no està construït, però jo ja sé i signo això, de manera que l'any 2018 aquest pis estarà construït, sinó que sí que existeix aquest avió, però aquest avió no ha arribat. No és que ens donin un bitllet amb un avió fictici. No estem parlant d'això. No, senzillament que aquest avió... No ha arribat per totes aquestes incidències. Estàs dient una cosa brillant, però no és l'explicació que ells donen. Ells diuen, sí, sí que existeix l'avió. El que passa és que per culpa dels francesos va en retard.
I com que el retard es va acumulant, perquè l'avió està tot el dia donant voltes, i clar, no hi ha manera de recuperar. Si l'avió estigués descansant 8 hores a l'aeroport de Barcelona un dia, doncs tot el retard s'acaba acumulant a Barcelona, les 8 hores que descansa les recuperes i l'endemà tornes a començar. Però com que això no passa, doncs no comencen a cancel·lar. És a dir, ells no diuen és que no hi ha avions. Tu ja sé per on vas, però no és l'explicació que ells diuen. Ells no donen aquesta explicació. En aquell moment diuen culpa dels controladors aeris. Aquesta explicació no se la creu ningú, perquè ells no són l'única companyia low cost del que món. Que passa per França. I no és l'única companyia low cost que passa per França. I l'única que ha tingut problemes són ells. Per tant, hi ha alguna altra cosa que només els afecta amb ells i que no és per culpa de ser low cost ni és per culpa de la vaga francesa. Això al principi no ens ho diuen, però més endavant, quan la gent els pressiona i diu, escolta'm, com és que a les altres low cost no els hi passa això? Llavors surt el president de Vueling i ens diu que en abril, quan jo llegué, i aquí la paraula clau és quan jo llegué, en seguida noté que havia un problema de planificació. Diu. Això què vol dir? Primera, que a l'abril van canviar els directius, van posar un nou president. L'anterior president era Àlex Cruz, ara és aquest senyor que es diu Sánchez Prieto. Aquest senyor que veiem a les fotos, doncs, ell diu, quan jo vaig arribar, vaig veure de seguida que hi havia un problema de planificació. Què vol dir? Doncs que a l'anterior equip directiu, per tenir beneficis, sembla que va fer dues coses. Primera, va vendre molts bitllets en moltes rutes noves, encara que no tinguessin ben bé la certesa de que tindrien els avions. I aquí és on anaves tu. Clar. És a dir, al mes de març, al mes d'abril, comencen a vendre avions. Escolta, en Barcelona, Dubrovnik. La gent comença a comprar, ostres, anirem a Dubrovnik el dia 1 de juliol. I ells encara no tenen un avió per anar a Dubrovnik. De fet, no tenen un avió per fer tota aquesta ruta, n'hi ha 5 o 6 d'aquestes rutes grosses que encara no tenen els avions. Però ells ja comencen a vendre bitllets. Però és molt fort perquè en aquests bitllets hi ha un número de vol. Sí, sí. I per tant, aquell avió, teòricament, ha d'existir. Ells, però hi ha un número de vol, si l'avió el posen o no, llavors ells... I ells el que ara confessen és que per guanyar beneficis el que van fer va ser vendre els bitllets, però no van fer la inversió en avions. És a dir, no tenien aquests avions. I ara avui han confessat que els hi falten com a mínim 6 avions. 6 avions. 6 avions vol dir no 6 trajectes, no. 6 avions que faran aquesta aparell. Sí. Rutes complicadíssimes per poder arribar, diguem, que tothom arribi a temps. I per tant, diguem, el que han fet ha sigut estirar més el braç que la màniga, i el fet de que diguem, sigui una línia low cost que utilitza aquesta estratègia d'anar a l'avió 24 hores al dia, doncs ha magnificat el problema. Però el problema és que ells van vendre bitllets quan encara no tenien ni els avions ni els pilots ni les pilotes. Per què? Perquè... Perdó, ni els pilots ni les... Ni les pilotes. Les pilotes sí que les tenien, Pilotes sí que tenien. El que no tenien eren pilots femenines. Sí. Correcte. Tenien pilots femenines, no tenien ni pilots ni masculins ni femenines, perquè també s'han adonat que no tenien el capital humà, no tenien el capital físic, no tenien les màquines, no tenien el capital humà. Llavors, el que hem fet, de moment, sembla ser, és que, com que són part d'aquest conglomerat, sí, que els hi deixaran immediatament avions a Aer Lingus, a Iberia, a British Airways, mentre ells es comprometen a comprar avions i es comprometen a formar a nous pilots i pilots. Hem fet una mica de... Pilots i pilots. Hem fet una mica d'estudi de què és un bitllet d'una companyia low cost, no, Tian? I tenim va pujant el preu a mesura que vas veient el que va sumant aquest bitllet. Per exemple, això que deia el Xavier, que donen només un seient. Llavors, l'Ester Romagosa vol anar a Eivissa, és una companyia al Pronar, vol anar a Eivissa el 5 d'agost i ha buscat el bitllet més barat. El bitllet més barat que ha trobat valia 29 euros amb 99. La tornada és el dia 7. Però, clar, la primera trampa és que el preu de 29,99 només és a les 23:55 de la nit. Clar, si vols marxar al matí, el bitllet ja val 70 o 90 euros. Clar, perquè per aprofitar el dia, no? Llavors ja t'ho pugen. Però vaja, agafeu-ho amb el barat de 29,99 i el de tornada també, el barat de 39,99, que també surt tard. Total són 69,98. Però després, quan et surt el preu final, que ara ho veiem, en canvi, el preu final no et posa 69,98, posa 79,98. Per què?
perquè ens cobren 10 euros per l'emissió del bitllet. Això és un altre servei que tu acabes pagant, però que inicialment no t'ho diuen. No el pagues. Segona trampa, la web ens mostra una finestreta i ens diu que si paguem 40 euros extres podem portar la maleta i podem tenir el seient assignat, cosa que abans, ja quan compraves un bitllet d'avió, tenies el seient, la maleta, el suc de taronja, ara no. Aquí són 39 i a partir d'aquí anem sumant. Total, el resultat d'això és que al final ens surt per 119. És a dir, el que ens havia de costar 70 euros anar i tornar, ens acaba costant, doncs mira, 119,98, 120 euros. Això és el negoci de les companyies low cost. I aquests 40 euros a vegades millor pagar-los perquè, segons com, quan vas a les illes tens la temptació lògica de comprar una ensaïmada i no et deixen pujar l'ensaïmada perquè ja és un paquet més, perquè ja portes la maleta de mà. Bé, parlem també de la contractació. Treballadors nous, deies abans. Aquestes companyies low cost estan formant en aquests moments també un seguit de pilots. Sí, ells diuen que ja, com que ja van veure el problema el mes d'abril, doncs que ja van contractar tot de gent, però el problema és que la regulació europea obliga aquests pilots a tenir 3 mesos de formació. De formació. No vol. I per tant, de moment, aquests pilots nous estan com a tercers pilots. És a dir, cada avió hi ha 2 pilots, doncs hi ha un tercer, que és el que està aprenent, però clar, això no contribueix en res. Ara, potser ajudarà el mes d'agost o el mes de setembre, quan ja estiguin totalment formats, i per tant, ara mateix no ajuda. Resumint, que l'excusa inicial de que era culpa dels controladors francesos s'ha demostrat que era mentida. Ells mateixos ja han reconegut que tenien un problema de planificació, i problema de planificació vol dir que ni tenien els avions ni tenien el personal suficient quan van emetre tots aquests bitllets, que ara la gent, lògicament, que no sabia res, s'ha presentat a l'aeroport el dia 1 de juliol pensant-se que s'anava de vacances, i resulta que la companyia els havia enganyat perquè no tenia els mitjans per portar-los allà on havien d'anar. Bé, veurem com passem l'estiu, perquè de tot això ens n'assabentem també ara als principis de juliol, quan molta gent ha agafat ja aquests vols, quan molta gent té aquests dies de vacances que espera durant tot un any. Més coses, parlàvem de Greenpeace. No és ni un, ni dos, ni tres, sinó un centenar de premis Nobel que acusen, atenció, a Greenpeace de crims contra la humanitat per oposar-se als transgènics. En una carta feta pública diuen coses com que, ara ho podreu llegir, organitzacions contràries al conreu modern de plantes com Greenpeace al capdavant, en repetides ocasions, s'han oposat a la innovació biotecnològica a l'agricultura. N'han tergiversat els riscos, beneficis i impactes i han donat suport a la destrucció criminal d'assajos de camp aprovats i projectes d'investigació. Els organismes científics i reguladors de tot el món han demostrat repetidament i consistentment que els conreus i els aliments millorats mitjançant biotecnologia són tan segurs o més que els obtinguts a través de qualsevol altre mètode de producció. Bé, la notícia és important perquè l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, considera que 250 milions de persones pateixen de manca de vitamina A, incloent el 40% de menors de 5 anys en el món en desenvolupament. El dèficit d'aquesta vitamina, de la vitamina A, és la principal causa de ceguesa infantil. A nivell mundial estem parlant de que afecta uns 250.000 a 500.000 nens i nenes cada any. La meitat d'ells moren després de menys de 12 mesos per aquesta pèrdua de visió. Què diuen els Nobels? Doncs els Nobels fan una crida a Greenpeace perquè cessi i desisteixi en aquesta campanya contra els cultius i aliments millorats a través de la biotecnologia en general i contra l'arròs daurat. L'arròs daurat, que en tenim una imatge justament perquè veieu quina és la diferència entre l'arròs que mengem normalment i el que s'anomena arròs daurat, que és un arròs transgènic que té aquesta vitamina A que podria salvar moltíssimes vides. Xavier. Sí, a veure, aquí hi ha dos debats, deixa'm anar per parts. El primer és que hi ha un problema gravíssim de dèficit de vitamina A al món. El 40% de la gent dels països emergents, que abans es deien del tercer món, però que ara es diuen emergents, doncs tenen dèficit de vitamina A. El dèficit de vitamina A té dos problemes greus. Un és que tens immunodeficiència, per tant, tens més propensió a morir-te d'un constipat normal. I segona, com acabes d'assenyalar, que provoca ceguesa. La vitamina A, bàsicament, la trobem nosaltres a la carn,
diguem, la Pitena es genera també a través de pastanagues. Doncs clar, en aquests països on la gent, molta gent, només menja arròs, doncs clar, tenen problemes d'alimentació greus, una de les conseqüències de les quals és que hi ha 500.000 de nens que cada any es tornen secs, la meitat dels quals es moren abans d'un any. Hi ha un estudi de Lancet que demostra que més o menys 700.000 nens es moren cada any per culpa d'això. I el problema és que fa 30 anys un equip de científics va trobar una solució. Com que no podem portar carn en aquests països, perquè són països pobres i no hi ha manera de fer que, diguem, que aquesta gent tingui accés a la carn normal i corrent, com tenim nosaltres, vitamina A no tenim, no ens en fa falta, no? Nosaltres en tenim de sobres. Però en aquests països, doncs, sobretot en els països que viuen de l'arròs, va aparèixer una solució barata, que costava 100 euros a l'any, que és la introducció d'un arròs modificat genèticament, no sé com ho fan, agafa les cèl·lules d'aquest arròs, li canvien no sé què, i pum. Genera una vitamina. A banda de tornar-se groc, doncs genera vitamina A. Llavors aquest arròs, la gent que menja l'arròs daurat, doncs no té aquest dèficit. No cal menjar-ne molt, no cal menjar una tonelada d'arròs per solucionar el problema, simplement menjant arròs normal cada dia, doncs el problema aquest desapareix. Quin és el problema? Això de la tonelada ho has dit per aquells que en aquest moment estiguin dient des de casa és que no es vol menjar o prendre molta vitamina A. No, perquè estem parlant de dosis, diguem, de consum habitual. Exacte, la vitamina A, com molt bé suggereixes, hi ha vitamines. Això m'ho ha explicat la Sílvia, la meva dona, que és dietista, i ahir vam fer un curs de vitamines. Es veu que hi ha vitamines que s'eliminen amb l'aigua, és a dir, que el fer pipí les elimines. Si prens massa vitamina C, si prens allò pastilles Redoxon amb excés... Per tant, ens agraden. Exacte, això ens agrada molt prendre vitamines, no hi ha cap problema perquè les eliminem. Però hi ha vitamines, entre les quals hi ha la K i la A, que no s'eliminen i que en massa quantitat acaben sent verinoses, acaben sent tòxiques. Recordo fins i tot quan estava embarassada que no et deixaven prendre vitamina A o quan tenies mal de coll o mal de gola et prohibien prendre vitamina A per aquest tema. Sí, que el problema d'accés de dosi en la vitamina A és un problema, però en qualsevol cas el tema és que hi ha una solució. Hi ha un científic que és la solució. El problema és que això és un aliment modificat genèticament i, per tant, té l'oposició de tota la gent que, per norma, fan oposició, s'oposen, critiquen, impedeixen, prohibeixen els aliments modificats genèticament en base a dos temes, bàsicament. La primera és que creen problemes mediambientals i el segon és que tenen risc, perquè com que no sabem ben bé com són, doncs tenen un risc de crear problemes de salut a la gent. I és per això que hi ha gent, i aquí liderats, segons la carta dels Premis Nobel, liderats per Greenpeace, que s'hi han oposat. A veure, la Unió Europea ha fet un estudi durant 25 anys, en el que s'han gastat 500 milions d'euros. De fet, han fet 50 estudis en el que han fet, diguem, aquí a la Unió Europea, i el podeu trobar a la pàgina web de la Unió Europea, i diu que, d'acord amb els resultats d'aquest projecte de la Unió Europea, 50 estudis diferents, diu, no hi ha, a dia d'avui, cap evidència científica que associï els aliments modificats genèticament amb riscos pel medi ambient o riscos per la salut. Riscos per la salut, això ho diu la Unió Europea. Això coincideix amb el que diuen aquests Premis Nobel, que, a més, els Premis Nobel van molt forts, perquè, a més, els critiquen d'assassins. Els Premis Nobel diuen, escolta'm, vosaltres primer heu amagat evidència, hi ha evidència que diu que això no és un problema. I en amagar aquesta evidència, en negar-vos a reconèixer aquesta evidència, per culpa d'això, 700.000 nens moren cada any. 700.000, i portem 30 anys. Fa 30 anys que podíem haver implementat això. Haguéssim pogut salvar gairebé 20 milions de nens. 20 milions de nens han mort perquè hi ha una intransigència per part de Greenpeace. Això no ho dic jo, això ho diu. Sí, els Premis Nobel. Aquí tens la llista, no? El llistat de Premis Nobel, que és inacabable, i ara no llegiré tot, però hi ha Premis Nobel de física, de química, d'economia, bàsicament d'aquestes...
d'aquestes... No, no, és una llista de 4 o 5 pàgines, veig que tens, eh? D'aquests 3 tipus de premis, diguem-ne, però és una llista de 101 premis Nobel, eh? Bé, Llavors, aquests senyors fan una crida i diuen, demanen a Greenpeace que canviïn d'actitud, que tinguin una mentalitat oberta. A veure, jo no tinc ni idea ni de coses modificades genèticament, ni no, però, diguem-ne, jo com a acadèmic que soc, entenc que les coses noves generen incertesa, però és que les coses no noves també generen incertesa. Però per això s'investiga. Hi ha costos i hi ha beneficis a dues bandes. És a dir, hi ha tipus de blat modificat genèticament o de fruita que les modifiquem genèticament i no passa res, però al contrari, és beneficiós perquè, per exemple, no sé què fan que no són atractius als mosquits o a les plagues. I aleshores, clar, si les plagues no van cap allà, no cal posar pesticides. I, per tant, ens estalviem el pesticida, que pot ser perjudicial. És a dir, que no és que... És a dir, tu defenses que hi hagi una aproximació científica i no una aproximació priorística cap als transgènics o cap als no transgènics. Cap a tot. I entre altres coses, perquè de transgènics fa mil·lennis, fa milers d'anys que els homes fem transgènics. Ara sembla una cosa nova, però si no hi hagués transgènics, si no barregéssim races per fer una cosa que ens convé als éssers humans, els gossos no existirien. Sí, els gossos, tots són transgènics. El Ferran Adrià es passa el dia dient que els tomàquets, en l'estat natural en el que els espanyols es van trobar quan van arribar a Amèrica, no eren comestibles. Ha estat gràcies a la modificació... La manipulació de l'home. El blat que es troba amb Silvestre no ens hagués pogut alimentar, ens haguéssim mort tots de gana. Va ser gràcies a que els humans fa ja 12.000 anys que han anat manipulant el blat, han anat canviant, que han anat modificant genèticament, que avui tenim uns tipus de blat que ens permet alimentar-nos i viure de manera saludable. Per tant, això de la modificació genètica ho hem fet sempre. El que passa és que ara ho fan amb una tecnologia, amb un laboratori, en el que treuen no sé quina part de l'ADN, li posen no sé quina altra part de l'ADN, i aleshores jo sembla Frankenstein, el nom no ajuda, això de transgènic a mi em sembla que recorda massa Frankenstein, i per tant sembla una cosa rara, però no ens oblidem que la manipulació, que l'evolució genètica és la base de la vida. Bé, els homes mateixos som... Nosaltres som el fruit de l'evolució, de les mutacions genètiques. Per tant, dit això, la meva opinió és que els Premis Nobel haurien de callar la boca. Tots aquests, també, eh? Tots aquests senyors. Ah, però jo em pensava que els hi volies també donar... Els hi donaves la raó, en aquest aspecte, de... Crec que ja, en el nostre societat... Justament, obries la porta a la possibilitat que es cultivés aquest arròs daurat. Gràcies a la seva petició. Jo crec que l'arròs daurat s'ha de conreuar si els científics diuen que s'ha de conreuar. Però no perquè ho diguin uns Premis Nobel. Uns Premis Nobel que no saben res d'això. Jo els de química i els de medicina no els conec. Però conec els d'economia. I els d'economia hi ha un senyor que és Premi Nobel de finances, el que es va inventar la teoria de l'eficiència en els mercats financers. Eugene Fama, és? Eugene Fama. Eugene Fama. Hi ha un senyor que s'ha inventat unes sèries economètriques, sèries temporals economètriques, que no té res a veure ni amb els països pobres, ni amb les modificacions genètiques, ni amb l'alimentació, ni res. Estic segur que aquest senyor mai ha trepitjat la Índia ni ha trepitjat Àfrica. Vivim en un país on el tenir un Premi Nobel dona una mena d'aura de superioritat moral que els hi permeten a aquests senyors dir el que els hi dona la gana amb tota impunitat, i la gent no se n'adona que d'aquest tema no en saben res. Quan jo tingui problemes de finances i necessiti un mico ensinistrat per decidir quines accions he de comprar, jo aniré al senyor Eugene Fama i li preguntaré què opina. Però amb tots els altres aspectes de la vida, no. Perquè en tots els altres aspectes de la vida aquest senyor és un amateur, com jo. I, per tant, la seva opinió val tant com la de qualsevol altra. De tota manera, hi ha possibilitats i voluntat als diferents països de l'Àfrica de cultivar aquests transgènics, aquest arròs daurat? A veure, bàsicament, és un problema que aniria adreçat a Àsia, perquè a l'Àsia és on el consum d'arròs és... És més massiu. És. Però la prohibició que a vegades fem els europeus
també, com diu la carta dels Premis Nobel, que diu que tot la posició de Greenpeace està basada en l'emoció i els dogmes que ja han estat contradits per la ciència. A mi em dóna la impressió que aquí és veritat, que moltes de les coses que sentim ja hem vist. Jo no he citat Premi Nobel, recordeu? He citat un estudi de la Unió Europea, de científics europeus, especialistes en aquest tema, 50 estudis, després de 25 anys i 500 milions d'euros, no hi ha problemes. Doncs bé, si no hi ha problemes, els europeus hauríem de ser els primers a dir, escolta'm, no ho prohibim. Continueu. Per què és un problema? Perquè en prohibir-ho, molts dels països del Tercer Món, molts dels països africans, ja com mencionaves tu, doncs ells ho deixen de conreuar perquè, si no, nosaltres no volem comerciar amb ells. És a dir, el nostre boicot fa que ells deixin de conreuar una cosa que amb ells els podria acabar salvant la vida. I que podríem fer negoci, a més a més. I que podríem fer negoci, però, bàsicament, diguem, els seus nens no tornarien segurs i no perdrien la vida. Doncs, escolta'm, deixem que ells conreuin això. I nosaltres, els europeus, amb aquesta obsessió que jo crec que és massa radical en contra d'una tecnologia en la qual hauríem de tenir la vista una mica més oberta, la ment una mica més oberta, perquè, insisteixo, no estic dient que de sobte haguem de fer tots aliments genèticament modificats, però hem d'estar oberts a la possibilitat de que els riscos que es generen són més petits que els riscos que generen no fer-ho. Com, per exemple, aquests 21 milions de nens morts, que s'han mort des que es vam inventar l'arròs groc, l'arròs daurat aquest, i que per culpa de que no ho vam introduir llavors, 21 milions de nens s'han mort. Això és un risc brutal, brutal. Uh-huh. I l'hem de tenir en compte, l'hem de posar a la balança i no deixar-nos sempre convèncer per la gent que s'hi oposa radicalment. Insisteixo, i això no té res a veure amb els Premis Nobel. Els Premis Nobel haurien de dedicar-se i la gent hauria de no escoltar tant un Premi Nobel. Sembla que quan ho diu un Premi Nobel la cosa és veritat, però és com els Premis Nobel, jo sempre he dit, de fet, aquesta és una de les capçaleres de la meva pàgina web, el Premi Nobel no és una vacuna contra la possibilitat de dir tonteries. Uh-huh. I els Premis Nobel són grans inventors, grans especialistes d'una cosa molt petita. Els Premis Nobel d'Economia no haurien ni d'opinar d'economia. Haurien d'opinar, òbviament ho haurien d'opinar, però la seva opinió val tant com la de qualsevol altra, perquè ells són molt especialistes en una cosa molt petita, molt petita. I per tant, quan ells, si tu ets especialista en comerç internacional i estàs parlant de finances, doncs la teva opinió és igual de vàlida que qualsevol altra, perquè tu no t'han donat el Premi Nobel per finances, t'han donat el Premi Nobel per comerç internacional. I al revés, si tu t'han donat el Premi Nobel per finances, tu no pots estar, la teva opinió sobre la modificació genètica val igual que la meva, és a dir, no té cap valor perquè jo no sóc un científic. Jo puc donar la meva opinió i la gent que s'ho cregui o que no s'ho cregui, jo sóc un economista que no sé d'això, igual que els altres economistes. De tota manera, ens ha agradat explicar als espectadors les bondats d'aquest arròs daurat del qual no sabíem d'on venia exactament aquesta polèmica. Bé, tenim ja Pep Guardiola al Manchester City, de seguida en parlarem. També parlarem de les diferències entre el City i el Barça, però tenim una notícia d'avui mateix, i és que Messi i el seu pare han estat condemnats per frau fiscal a pagar 4,1 milions entre els anys... uns 4,1 milions, perdó, que no haurien declarat dels anys 2007, 2008 i 2009, i haurien d'anar a presó durant 21 mesos, però en principi no hi aniran perquè no arriba la condemna als 2 anys. Però bé que hi ha hagut casos de situacions que sí que s'hi ha hagut d'anar. És una notícia que, bé, que no ens ha agradat, no? Perquè ja no ens va agradar veure Messi al banc dels acusats, i ens va sorprendre. Perdoneu, però aquí posaré al costat de Messi. Jo crec que Messi és la víctima. Des de ja fa uns anys, des de l'època de la Lola Flores, que el govern utilitza figures mediàtiques, les posa aquí a les càmeres, fixeu-vos que sempre passa a l'època que s'han de fer les declaracions de renda, els posa davant de les càmeres i diu a tothom, mireu, si no pagueu a Hisenda, us passarà com aquest. Us passarà com a la Lola Flores, us passarà com el Messi, us passarà... Sempre hi ha algun famós que el fan servir de diguem, el sacrifiquen a la via pública, bàsicament per acollonir a tots els altres i recaptar ells. Per tant, d'alguna manera, estan utilitzant ells la imatge del Messi sense pagar-li. I, més important encara... Drets d'imatge. Sense pagar-li drets d'imatge i sense pagar impostos.
És a dir, aquí l'evasor fiscal és el Montoro. El Montoro hauria de pagar el Messi per fer servir la seva imatge i hauria de cotitzar Hisenda per fer-ho servir anuncis utilitzant la cara del Messi. Per tant, punt número 1, el que hauria d'estar aquí és el Montoro. Però diguem, aquest no és el problema principal. Ara se m'ha anat al cap el tema que volia dir. En relació amb que Messi és la víctima? Montoro és el que hauria d'estar aquí. I el segon problema... el problema... Sí, el segon problema. Ara ens hem posat exactament igual tu i jo. No, has començat dient que Messi era la víctima. Que en aquest cas l'han condemnat. Per què és la víctima, Messi? Messi clarament és la víctima perquè s'ha fet servir la seva imatge en contra de la seva voluntat per obtenir uns beneficis. Perquè tot això es fa per pagar. Perquè l'altra gent pagui. I, per tant, a mi això no em sembla bé. Em sembla malament que s'utilitzi la imatge dels ciutadans. Escolta'm, si el Montoro no és capaç de recaptar, que es busqui maneres. No que faci sacrificis públics de figures mediàtiques per obtenir-la. O sigui, que Messi hauria de cobrar d'Hisenda. Jo crec que Messi hauria d'haver cobrat d'Hisenda i, és més, el Montoro havia d'haver pagat. D'acord. Bé, aquesta és una de les notícies que coneixíem justament avui, és una de les notícies del dia, sens dubte, i també tenim problemes en relació amb el que fa pagar la Comissió Europea en relació amb uns suposats ajuts públics que hauria rebut el Futbol Club Barcelona, entre d'altres. I aquí hi haurien algunes diferències també de funcionament entre el que és el Barça i el City, que deia. A mi em sembla això una injustícia. A veure, la idea que la Unió Europea persegueix que alguns clubs de futbol utilitzin avantatges, ajuts públics, ajuts públics que distorsionen la competència. I han tret tota una sèrie de casos. El més gros, en termes monetaris, és el del Real Madrid. Recordeu l'època que va haver-hi una requalificació? L'Ajuntament li cedeix uns terrenys al Real Madrid, els requalifica i el Real Madrid els hi torna a vendre, amb uns 18 milions de beneficis, una cosa brutal. Sembla que el govern, en aquest cas l'Ajuntament de Madrid, amb aquesta pirula, doncs acaba beneficiant el Real Madrid en contra de tots els altres equips de la Lliga Espanyola i de la Lliga Europea, perquè em sembla que aquí les denúncies venen d'Europa, no venen dels altres equips espanyols, i la Unió Europea diu, aquí heu de pagar això, Real Madrid, ho heu fet malament, us heu beneficiat, per tant, fora, a cobrar. També hi ha altres multes que es posen a l'Elche i altres equips menors, però hi ha una amenaça de multa a 4 equips per una cosa que a mi em sembla estratosfèrica, que són el Barça, el Madrid, l'Atlético de Bilbao i l'Osasuna. La raó és que aquests equips, a diferència de tots els altres equips de la Lliga Espanyola, no són societats anònimes esportives. Són clubs. Són clubs, propietat dels socis. El Barça no hi ha accions, no pot venir un senyor xinès molt ric, i comprar-ho tot. Com ara ahir em sembla que va venir un senyor xinès molt ric i va comprar el Milan, el Berlusconi, que era el propietari, li ven les accions i ara és un club xinès. O el senyor Sánchez Llibre, fa uns mesos, es va vendre les seves accions amb un senyor xinès. Mr. Chen. I de sobte el xinès és propietari i president i director i tot el que ell li doni la gana de l'Espanyol. No, això en el Barça no pot passar, perquè el Barça és propietat dels socis i els socis no poden vendre el seu carnet amb un altre senyor. Cada senyor només pot tenir un. No pot venir un xino i comprar 200.000 carnets i ser el propietari. No, només pot haver-hi un carnet per persona i no el pots vendre. Per tant, això és un diferent tipus, una societat diferent a la societat anònima esportiva, que tenen accions i que es poden comprar i vendre. El problema és que els clubs tenen uns impostos sobre els beneficis que són del 25%, mentre que les societats anònimes tenen del 30%. I ara ha vingut la Unió Europea i diu que això és una discriminació contra els altres equips. Perquè són maneres de funcionar diferent. Però a mi m'agradaria recordar per què hi ha clubs que són societats anònimes i per què hi ha clubs que no ho són. Per què? Va haver-hi una època que aquí els clubs perdien calés per tot arreu i ningú semblava ser responsable. I aleshores es va aprovar una llei que obligava els clubs que perdien calés, és a dir, els clubs que ho feien molt malament, a convertir-se en societats anònimes esportives.
I tots es van haver de convertir, no per obligació, es van haver de convertir, sí, sí, perquè havien fet les coses malament. I va haver-hi quatre equips que havien fet les coses bé, que són els quatre que es mantenen com a clubs, que són el Barça, el Real Madrid, l'Osasuna i el Bilbao. I aleshores Esteve ve aquí la Unió Europea i castiga els que ho van fer, els que ho van fer bé. A mi això em sembla estratosfèric, perquè, diguem, si realment volen que tots paguin els mateixos impostos, aleshores el que han de fer és tornar-los els calés als altres clubs. Aquests que ho van fer bé, escolta, que paguin el que van pagar, i els altres, si van pagar més del compte, que els hi tornin els calés. O baixar els impostos. Això, jo, els hi han de baixar els impostos als altres, als que han pagat 30, que els hi facin pagar 25, i que la resta que els hi tornin. A mi això em semblaria bé. Però ara, posar una multa en aquests, que complint la llei. La llei diu, escolta'm, tu que ets un club de futbol o ets una societat? Societat, 30%. Un club, 25%. Tu compleixes la llei. El Barça compleix la llei estrictament. Sempre estem com amb l'espasa de Damocles, de les sancions, de les multes. Fa una temporada, una temporada llarga. Això del Barça no és un club tranquil. Que és un patiment, no? Realment, mare meva. Escolta. En canvi, el City és d'un senyor... I ja està. És la gran diferència, bàsicament. Que té molts diners i que pot fer grans fitxatges. Senyor d'Abu Dhabi. El City és un senyor d'Abu Dhabi, que un jeque d'aquests, que ara hi ha dos tipus de propietaris, els que són del món del petroli i dels xinos, doncs aquest li ha tocat un del món del petroli, que li havia comprat amb un senyor que era un corrupte president de Tailàndia, que em sembla que està a la presó, que va ser el primer gran propietari, però també és un club que havia sigut un club, és del 1880, que ha sigut un club tota la vida, que es va convertir en societat anònima, ho va comprar un corrupte tailandès, i des de fa uns anys l'ha comprat un senyor d'Abu Dhabi, i aquest senyor d'Abu Dhabi sembla que està fent més o menys les coses bé, perquè per primera vegada a la història, en els últims anys, han guanyat dues lligues. Amb 120 anys no havien guanyat mai res, i de sobte han guanyat dues lligues, per tant sembla que van pel bon camí, i ara han fitxat el Pep Guardiola, i esperen que la màgia del Pep doncs els faci anar un pas més enllà, i suposo que aquest senyor, com tots aquests ricatxos que es compren equips de joguina per disfrutar-los, doncs els suposo que la seva joguina, el seu objectiu de joguina que ell vol tenir de veritat és la Champions, per posar-la a casa seva i gaudir-la. Com a mínim, la rebuda que va tenir Pep Guardiola és una injecció d'entusiasme, d'optimisme i d'il·lusió per part de tota l'afició. Xavier Sala i Martín, molt bonic aquest color verd lloro que ens has portat avui. T'hauràs d'anar superant tu. Molt bonic el negre, eh? T'hauràs d'anar superant tu aquests pròxims dies, que ja s'ha estat acabant la temporada, i sorprendre'ns. Gràcies, un aplaudiment pel professor Xavier Sala i Martín. No sé jo... si et podran superar ara a Caldes de Montbui, que ens volen oferir una festa plena d'això, de llum, de color i també de bruixes des d'aquesta població del Vallès. Endavant. És així, Helena, i m'agradaria que et miressis més que a mi, més que l'Anna Boades, més que en Josep Maria Soler Sabater, la gent que tenim aquí al darrere que fan possible l'Escaldàrium, que se celebrarà aquest dissabte a les 12 de la nit en punt, que arriben a la 22a edició, que tenim la Paula aquí, que és la seva directora, que de seguida parlem amb ella. Però tenim un problema, un problema personal aquí, amb en Josep Maria Soler Sabater. Josep Maria, bona tarda. Sí, sí. Home de Caldes. Home de Caldes. I que perdona que entri... Anys, sí. Sí, però que entri en el terreny personal perquè tens un problema a casa amb la teva filla. M'ho pots explicar, això? Sí, ja sí. Sé que no tenies previst que comencés per aquí, però explica'm-ho. Sí, després em renyaran, però bé. No passa res. El problema és que després de l'Escaldàrium hi ha una festa dels nanos i una festa de més gent aquí a Can Rius, que és un lloc que han arreglat molt, i clar, la festa comença a la una. Tots els pares diem, com a la una? A la una o quarts de dues, clar, si comença la festa se n'han d'anar cap a casa, llavors tothom allarga una mica el dia perquè... o la nit. I la teva filla de 16 anys et demana que vol sortir de festa. I anirà a dormir a casa d'una amiga, sí. Sí, així... sí. Sí, però això ho has pactat amb la teva filla, la teva esquena és de la teva dona, diguem-ho tot. Mulla't, que ho sàpiga, ara en directe. Això és una calúmnia. Ara ho negues, ara ho negues. Escolteu, festa important. Una festa més del país, que en tenim moltes d'importants, però aquí darrere hi ha una tradició, hi ha una preparació, hi ha un munt de gent que, sense ànim de lucre, es posa al servei de tots aquells que vulgueu venir-ho a visitar. Per tant, tenim diferents grups, diferents històries, justament aquí al darrere, que val la pena explicar-les, i això ho farem a partir d'ara. Però si tenim tabalers, els tabalers, si no toquen, què són? Posem-hi música, va.
aquest dissabte a les 12 de la nit a Caldes de Montbui. És una autèntica festa. Paula, com estàs? Molt bé. Tu ets la senyora directora? Sí. Quants anys tens? 22. 22. I la festa es pot dir que l'hem anat mamant de fa anys. Sí, sí, i tant. Home, jo porto molts anys a la colla ja i molts escaldàrims viscuts. Però mai t'havies imaginat que un dia tocaria la responsabilitat de dirigir tot això? Sí, no, no. És una cosa que em va agafar una mica de sobte, de veritat. Anna Boades. Està entusiasmada, el que passa que estava una mica nerviosa la Paula perquè aquest any debuta. Ella normalment havia fet de diable, per si, ai, de diable de sempre, diable. Tot i ser noia, perquè normalment les noies fan de bruixes. Jo ahir el que va passar és que em va trucar el director del programa, em va dir, hauries de pujar a veure l'assaig general de tota la posada en escena de la festa de l'Escaldàrium. Sí. I aquí, aproximadament a les 9 de la nit, va començar aquest assaig espectacular, perquè jo estava a l'expectativa, veient què passaria, no sabia si hi hauria molta gent, però hi havia moltíssima gent, molt ben coordinada, i bàsicament el que van demanar a tots permís a la feina per poder venir aquí, ser puntuals i assistir a aquest assaig general, que és importantíssim perquè el dia de la festa, el dissabte a la nit, tot vagi bé com està previst. En aquest assaig, la Paula anava donant petites ordres, però tothom estava ja molt acostumat als moviments, a l'estructura, als balls i a la dinàmica. Bàsicament es donaven instruccions de les entrades i les sortides. Sí que vam veure una miqueta de foc i de llum, però era un assaig sense pirotècnia i sense aigua, per un tema de pressupost i per un tema també de seguretat. Doncs tot i així, hi havia moltíssims tafaners i molts veïns del poble que es van voler sumar a aquest assaig general en qualitat d'espectadors. I del final de l'assaig van preguntar què els havia semblat i quina valoració en feien de tot plegat. Aquest és el resultat. L'assaig com ha sortit? Bé, jo crec que bé, la sempre. El que passa és que com que nosaltres sempre estem a dins, mai ens havíem fixat en com ho feien. Quina és la gràcia d'aquesta festa? Tot, jo crec que és la música, que són els colors, que és la gent, el poble, la gent que ve de fora, tot. Per què val tant la pena veure-ho? Home, és un espectacle super emocionant. I nosaltres que ho hem vist des de petites, doncs veure créixer la festa és una cosa que t'impressiona molt, no veure tanta gent a la plaça. Que és el sentiment, no? També és, bueno, pensar que és una festa molt del poble i veure tanta gent saltant i que es coneix les cançons. No s'ha cremat mai? No, perquè jo no m'hi poso sota les llames. Sota... Vostè ho mira des de les balconades? Però estava a dalt d'aquella teulada de les termes romanes. Vostès no són d'aquí, han vingut al balneari i de casualitat s'han trobat tota aquesta moguda, no? Sí, l'any passat ja havíem estat i ja ens havíem trobat amb la moguda. I què li sembla tot això? M'encanta, sí. M'encanta. Josep Maria, la festa de la gent, eh? Ha donat una identitat a tota la població. I, a més, d'una forma que serveix per tothom. La gent hi participa, és diguem, per joves, per grans, és festa, és festiu, és alegre, és a l'estiu, i, a més, reuneix moltes característiques de l'origen de Caldes, no? Sí. L'origen mitològic, volcànic de l'infern, amb l'aigua, amb les aigües termals i tot que això. Que d'aquí d'aigua en sabeu una estona, eh? En saben. Exactament. Sí. Paula, aquí dins, que demà hi serem en directe, a les termes, hi ha una espelma molt especial, una espelma en què el foc és ve de la flama del Canigó, sí, que es va encendre per Sant Joan, i això a la festa té un paper clau. A veure, explica-m'ho. Sí, per Sant Joan s'encén aquesta espelma que porta la flama, i el dia de l'Escaldàrium el foc comença amb el foc que té aquesta espelma. Per tant, l'origen aquí, a les 12 de la nit. Eh? Sí. I a la festa, així en general, què s'intenta transmetre? Què ens voleu explicar? Doncs l'Escaldàrium és una llegenda que representa que és la lluita entre el bé i el mal, entre el cel i l'infern, el foc i l'aigua. Sí. Per això és la festa del foc i l'aigua. Llavors hi ha una sèrie de danses, de foc, després d'aigua, un altre cop de foc, d'aigua, i és com que l'infern intenta aixecar-se, però el cel intenta tapar la seva fúria. Preguntar-te qui guanya ara, què? No acaba guanyant ningú. No guanya ningú? No guanya ningú, perquè al final s'acaben unint i és d'on sorgeix l'aigua termal que tenim aquí a Caldes. Està bé. I el paper de la directora aquí, que abans explicant que hi havia molts nervis, és coordinar tot això, vigilar que no passi res? Estem jugant amb molts elements? Sí, clar, és una festa, ha crescut molt els últims anys, hi ha moltíssima gent, és molt important la seguretat,
perquè clar, amb tanta gent, foc, aigua, tothom passant per aquí, realment s'ha de vigilar molt i bueno, la meva feina és bàsicament controlar que tot sigui, estigui correcte. Ara és espectacle que el dissabte a la nit es preveu que aquí, en aquesta plaça on som ara mateix, som ara, aquí, a la zona que trepitzem, hi hagi una concentració de 6.400 persones. És moltíssim. I el problema el tenen tot aquest equip de persones que tenim al darrere que ballant s'han de fer lloc perquè van amb foc i, evidentment, també amb aigua, no? Que van alternant aquests balls. No em parlis de la gent, Anna, perquè poses nerviós en Josep Maria, perquè aquesta és la seva gran preocupació. No. Estàs preocupat per la gent, Josep Maria? No, al contrari, perquè Anna ha aconseguit una cosa que és de sentit comú, que molta seguretat, perquè tothom ho pugui disfrutar i ningú pateixi. Això és molt important. Jo he participat alguna vegada i t'asseguro que és així. Ens comencem a moure amb aquests grups i els anem entenent una mica més la festa, que això és saber una mica més també del patrimoni del país, ho fem. Que entrin les bruixes, Anna, m'ajudaràs aguantant el micro perquè tindrem la Vito endavant. Ens acompanyeu aquí. Anna, et col·loques aquí, sisplau. La Vito què? Com ho fem això? Vito, tu al meu costat. A veure, el paper de les bruixes, Vito, em situes una miqueta, què feu aquesta nit? Bueno, las bruixes obrim una mica el que és l'escaldàrium, que som les encarregades d'invocar a Lucifer i a la Diablesa amb les danses del Termaliot i del Salt de les Bruixes. Aquestes cordes que portes són molt importants. Són molt importants. Explica'm aquí el joc que hi ha al darrere, perquè l'Anna ho va viure i també ho apuntarà. Són la nostra protecció. Ara estan seques, però el dia de l'escaldàrium les mullem amb l'aigua termal. Poca conya, la de 74 graus? Sí. I això deu pesar molt. Pesa i està calent, però increïblement es refreda molt ràpid. Anna. Doncs precisament ahir és una de les coses que més em va cridar l'atenció i de fet tenim imatges del moment en què dues de les companyes doncs, es van acostar a la font del lleó, es carreguen aquesta armilla de corda que ja de per si pesa, doncs imagineu-vos amb aigua, ara veureu les imatges, tota carregada d'aigua, se la posen al cos un altre cop i ja doncs, es traslladen fins a aquesta plaça per començar el ball. I això és tan important precisament per després no cremar-se i que les espurnes, el foc i la calor doncs, no cremi aquests cossos. Cossos que estan perfectament tapats amb màscares. Poseu-vos les màscares perquè es vegin que maques que són, amb tot de coloraines. Evidentment, els peus i les cames també estan molt tapats. Ensenyem també... Centrem-nos un moment amb les imatges, Anna, i després ens fixem amb el vestuari. Fantàstic. En aquest moment és el que us comentàvem, aquestes cordes, aquestes armilles que han estat mullades a la font del lleó a 74 graus centígrads i ara és quan... Dues de les bruixes se les carreguen les unes a les altres, s'han d'ajudar entre elles a posar-se-les perquè pesen tant i un cop carregades i ben lligades al cos, perquè s'han de lligar bé, perquè si no després doncs, les poden perdre amb el ball perquè mouen molt els seus cossos, doncs ja estan preparades per ballar, només queda posar la màscara i ja estan preparades. El que passa que per nosaltres és una cosa molt complicada, però elles... Ho fan amb gràcia, amb alegria, Això no fa mal, això és un ball, ens ho anem a passar bé, oi? Hem assajat tantes vegades que al final ja és com, bueno, com la mateixa festa, és un pas més. I és un ambient de gresca, vosaltres esteu entusiasmades i no teniu por al foc i al que pugui passar. No, què va, bueno, és això, és molt assaig, molta feina darrere i ho gaudim molt amb els bolsos, tant amb les escombres, tot plegat. Bueno. Estan parlant de bolsos, Espartac, i això és un concepte que potser els espectadors no entenen perquè no són els típics bolsos que us esteu imaginant de me'n vaig de compres amb el bolso. No. Què són els bolsos? Expliquem-ho. Els bolsos són uns elements que són unes bosses de foc en la que nosaltres doncs, donem voltes i espantem a la gent que tenim al voltant doncs, amb aquestes bosses. També és una forma de fer-nos lloc a la plaça. I bueno, és l'inici de l'escaldàrium, que és amb el... Els bolsos o les bosses són precisament això que esteu veient ara mateix en imatges, aquests cordills amb foc, que elles mouen al ritme de la música, que és en viu i en directe, i enmig de la plaça doncs, es fan lloc, perquè és una de les coses que és més complicada. Paula, qui sortia por al foc no en tenim, més que ningú que participi a l'escaldàrium pot tenir por al foc. No, qui participa, evidentment, no n'ha de tenir. Sí? Però... Respecte, sobretot. Una mica de respecte, sí, perquè, clar, estàs jugant amb foc. Una altra cosa és el respecte a l'aigua. El moment de l'aigua deu ser el moment
de festa de bogeria màxima? És a dir, aquí el moment de l'aigua és quan entra tothom a la plaça, es treu la samarreta i que el ruixin ben fort. Clar, jo els elements que tinc aquí al darrere són, o aparentment són molt de foc. Hi haurà aigua aquesta tarda també? Digue'm que ens podrem mullar, perquè avui estem suant i forts. Sí, gràcies, bruixes. Podeu anar al vostre lloc. Gràcies, noia. El paper de les bruixes també és importantíssim. Sí, perquè... Històricament, què hem de dir? Sí, perquè les bruixes, en aquest cas, és un procés que es va seguir. El lloc que estaria entre Vic, La Garriga, Sabadell, Terrassa, Manresa i Caldes de Montbui, en aquest nucli de pobles, hi van haver molts processos de bruixeria a principis del segle XX, del segle XVII, el 1620, 1619, 1621. Aquí Caldes, en concret, es van penjar a la forca 7 bruixes. Aquestes dones eren un problema, no? El problema és que costava, dins de la modernització i el procés que tenia la dona per intentar interpretar, participar en la societat feudal i moderna li costava molt aquests processos, i aleshores les dones eren considerades culpables de la... És a dir, algú havia de tenir culpa de que es morissin molts nens, de que hi hagués plagues, de que hi hagués animals... Clar, seria buscar un culpable. Un culpable era la dona, i llavors la dona la personificava en la figura també de que tenia, arribava a tenir contactes carnals amb el diable. Tot això el que provocava era un rebuig absolut d'un fanatisme de l'època en contra, diguem, de les bruixes. Et sembla bé que fem entrar Llucifer? Ah, sí. Va bé, sí, perquè també forma sempre, part de la festa, ja sempre. Llucifer, on te tinc? Aquí, què entra, va? Només el Llucifer o els altres? Vine, Anna, perquè... Tu molts dies has de preguntar alguna cosa, no? Sí, que és així? El Llucifer, perquè ara entraran diferents personatges i tenim la versió adulta i la versió infantil. Això és molt important. Mateix personatge. Per què feu les dues versions de cada personatge en aquesta festa? Bueno, abans només hi havia el que era la colla adulta i fa 3 anys es va crear la secció infantil de la colla. Llavors, clar, si hi havia un Llucifer a la colla gran, a la colla petita, evidentment, també n'hi havia d'haver. Perfecte. Anna, tu t'encarregues del jove, jo m'encarrego del gran, et sembla bé? Fantàstic, vinga, em sembla bé, comença pel gran. Com està, Josep? Molt bé. Tu? Jo, bastant bé. Acalorat, la veritat, però entrem en temes personals, perquè la família ara mateix... Bé, és igual. Sí, explica'm el teu vestuari, el que portes entre mans. Bueno, jo aquest any soc l'encarregat de portar el ceptró, que és una mica el símbol de Caldes, també, no? L'escut, la caldera. Exactament. Bueno, i l'indumento sembla que sóc el principal, però no, aquí som tots iguals. Molt bé, això està bé apuntar-ho, eh? Sí, sí. És així, això és igual. Sí, sí, aquí la jerarquia no va. I aquí al costat, Anna? I aquí al costat, doncs, tenim el Llucifer petit, que m'han dit que el teu personatge a tu et va que ni pintat, perquè tu ja ets una miqueta entremaliat, sí o no? Sí, exactament, jo tinc que fer de mi mateix la personalitat real. Mira, ala! Ho veus, que xulo? Xulo i amb aquella alegria. I per què t'ha agradat tant aquest personatge? Bueno, bàsicament perquè em representa molt a mi. Em representa i sóc jo mateix i no tinc que posar-me en cap paper. I a tu no et fa por, eh? Sinó que et fa més aviat gràcia ficar-te a formar part dins de l'espectacle. Il·lusió, ja des de petits. Sí, sí, sí. Us ensenyen i en formeu part. Sí, bueno, a l'infern ens criem i Satanàs ens cria tots, bueno, sí. Però mireu si s'ha ficat dins del personatge, que ell, doncs, s'ha criat a l'infern i... I s'hi recrea amb ell, eh? Deixa'm fer una cosa, Anna. Paula, vine un moment. M'espereu aquí? Sí. Vine, em quedo amb els Llucifers. Deixem una miqueta d'espai en aquesta zona, sisplau. Paula, vine. Aquí tenim una autèntica joia. Me la presentes? Bueno, aquesta és la nostra bèstia dels diables. És una quimera i es diu Godra. I porta foc. Això vol dir que l'encendrem. Sí. Et sembla bé que ho fem després de la publicitat? Sí, tant. Doncs tornem de seguida. Fins ara mateix. Passen 6 minuts de les 6 de la tarda en directe des de Caldes de Montbui. Parlant de l'Escaldàrium, serà aquest dissabte a les 12 de la nit. Estem amb tota la gent que el fa possible, aquí amb la directora, que ens està també, doncs, la Paula dirigint. I hi ha un element, perquè ara aquí tenim bastoners. De seguida parlo amb en Sergi. Però seria la representació que la festa, les entitats són molt importants. Sí, aquí a Caldes tenim bastantes entitats culturals, una d'elles els bastoners. I el dissabte a la tarda ens ajuden molt, doncs, fent actes previs a l'Escaldàrium. I... Previ a l'Escaldàrium, sí, eh? Sí, previ a l'Escaldàrium. Llavors, adapten una miqueta el que fa cada entitat amb la festa, ja sigui posant la música de l'Escaldàrium o fent una miqueta una representació
això, de la festa. Per tant, Sergi, no us barregeu amb el foc i l'aigua, eh? Bueno, aquest any... Diu calla la nit, escolta. Bueno, la nit sempre és Caldàrium, això no falla. Sí. Aquest any, poder hi ha alguna sorpresa de part de bastoners que sí que incorporem alguna cosa de foc, potser, jo no dic res. Val, potser vol dir segur, eh? Punyetero. Està bé, eh? I bé, bueno, com ha dit la Paula, no només som bastoners que fem aquí la representació del Prescaldàrium, sí, diguem. Sí. Són totes les entitats, totes pues, adapten. Per exemple, nosaltres fem les músiques, les més conegudes, diguem, pues, agafem els bastons i fem els balls i tal. I realment el resultat, com a bastoners, guapíssim, com el resta de les altres entitats, és molt bo. I bé, ens agrada molt poder participar, formar part d'aquesta festa calderina, que bé, estem molt encantats sempre de poder participar amb Diables i bueno, amb tot Caldes mirant-nos. I nosaltres, que avui estigueu aquí, jo us demanaria, encara que fos un minutet, m'agradaria veure un dels balls sí. que feu. De fet, farem un ball que està fet especialment per Escaldàrium. Sí? Si no m'equivoco, i el cap de colla em corregirà després, el primer que vam fer per Escaldàrium. El cap de colla el mira i li dona l'okay, sí? I es diu Foc i Aigua. Perfecte. Que és... Bàsicament, doncs això, Escaldàrium, foc contra aigua, que veureu que són com els dos bàndols, l'aigua a un costat comença foc com més ritual i després sí. les aigües més marxoses, diguem, sí. i després s'uneixen i fan el combat. Quan vulgueu, sí? endavant. Gràcies. Que vagi molt i molt bé aquest aplaudiment. Anna Boades, posa't i tu, saps? Perquè aquí... Mira. I per què? Bastoners de Caldes de Montbui. Deia, posa't i tu, que això és marxa. Ells ara fa la seva festa, els hi ha sortit bé l'actuació. Josep Maria, bueno, què t'ha semblat? I has vist força, no? Perquè alguna vegada també les mans deuen acabar picades. Però... Per això et deia, ara li deia a l'Anna Boades, posa't i tu, que ha de costar no, això. No, és difícil. És a més, difícil. Té un avantatge molt gran. És a dir, és una cosa col·lectiva amb la qual l'individualisme no surt. Ah. Això, bueno, està bé. Està bé. La generositat està bé. Anna, bé, aquí tens. Tinc més figures perquè abans hem repassat les primeres, algunes destacades, en Llucifem conegut, i ara tenim el portaestandard. L'Isaac, que és un dels portaestandards, almenys d'aquest any. Què representa aquesta figura? Aquesta figura representa el, un de, o sigui, porta la fi, el símbol de la colla. Ah, és la bandera oficial. La bandera oficial, i també és el que va obrint davant del pali i es posa a tancar el cercle amb la godra. O sigui, és un personatge que obre pas, que obre sí. camí a tota la colla de Diables, no? Sí. És important. Aquí tenim la versió adulta i aquí la versió infantil, que és la Jana. Descobreix-te bé, que si no, no et veurem bé a casa. Ara, molt bé. Que la Jana, a veure, ser portaestandard li agrada. Perquè, a veure, en la jerarquia de Diables, doncs, és qui té la posició més elevada. Però a ella li faria gràcia ser diablessa. Sí. Per què? Sí. Perquè diablessa pues, té més punts de foc i, no sé, jo crec que, o sigui, a mi personalment m'agrada més perquè té més foc i tu passes millor. I perquè portes faldilles i vas més fresqueta, també. Ah, clar, és que el foc i la calor, les faldilles... Amb ella, no diré que t'agraden a fresca, que sonaria fatal. Però un dia ho provaràs, no? Aviam si et deixen. Sí, bueno, jo ho vaig provar una vegada, em va agradar molt i... Mira, més endavant, aviam si quan la diablessa repetir. Infantil passi la colla gran, doncs s'intentarà... Ella ja va, buscant camí, ho veus, Espartac, sí, sí. eh? Anna, jo aquí em sembla que tinc un error de guió perquè a la meva fitxa diu la diablessa i no ho entenc. M'ho han dit bé, això? Sí, sí, i tant. Què, doncs hi haurà les meves cuixes?
A veure, pots aixecar-t'ho, sisplau, que ens hi fixem bé? Però i això què representa? Explica-m'ho, va, situa'm. La diablesa és l'esposa de Llucifer. En aquest cas, sóc jo, sóc un noi. Sí. En principi, és una dona barbuda, està representada... Bueno, nosaltres està representada amb una pamela, amb un tricopamela, li diem nosaltres, porta faldilles. Nosaltres portem una casaca, que és una jaqueta de torero, i el ceptrot, que és el repenat. És el que tenim just aquí davant, eh? Molt bé, aquí tenim l'Arnau, i la Caral seria l'apartat de festa infantil. Sí. M'han dit que el tema de les faldilles te l'he de preguntar, perquè aquí darrere hi ha com una polèmica. Què passa? Jo directament no sóc de portar faldilles mai, ni vestits, ni res d'això. I, bueno, a mi m'encanta portar aquestes faldilles i són les úniques. I a casa teva estan molt contents que les portis? Va així, això? Bueno, no els agrada molt el tema del foc, depèn quina família, però la d'aquí Caldes sí que els encanta. Home, només faltaria. De totes maneres, hi ha molts papers a l'auca per triar. Sí. Si les faldilles t'incomoden, per tant, has triat aquest paper. Per tant, una mica et deu agradar. A mi m'encanta. Clar, que t'encanta. Són les úniques. Home, i tant, només faltaria. Moltíssimes gràcies. Podeu tornar al vostre gràcies, lloc. Nois. Anem repassant, a punt d'encendre i de fer foc. M'agradaria que vingués cap aquí al pali, és a dir, anem a parlar del pali, a veure com pali, ho fem, com organitzem això, que... A veure. Què ha d'entrar aquí, si parlem del pali? A veure, el pali, bueno, representen una mica les portes de l'infern. Sí. Surten... He de mirar allà baix? Allà. Hem de mirar cap allà. El pali el tenim allà. Doncs anem-hi, clar, és que, Paula, per això et demano que em situïs. Què carai és aquesta estructura, a veure? Doncs, bueno... És aquesta estructura, està feta d'alumini, ens l'han fet aquest any, és nou, perquè sí. L'any passat se'ns va trencar al mig de la festa. Sí. I bueno, ens ha fet Recam Làser, que és una empresa d'aquí Caldes. Sí. I bueno, aquest any és bastant més gran que l'any passat, és més llarg, és més ample, perquè hi pugui entrar molta més gent per dins. Deixem que entri en Pau i que entri, Liu, que entri, et sembla i expliqui, bé? Perquè això ahir a l'assaig ho vaig veure i és espectacular, Liu, el que fan amb això. Pep, Iu, veniu cap aquí. Veniu cap aquí. Falta un. Qui més tenim? La Paula ens ho estava explicant bé, sí. Això com funciona. Suposo que hi pots fer algun apunt més, no? Sí, exacte. Tal com ha dit la Paula, això és la porta d'invocació de la Godra, que surt la Godra. Això és un paral·lelisme també de molt bé. Digue-ho. El que és, diguéssim, el que porten els capellans per Corpus, sí. El tendal, sí. Perquè aquí els diables calderins una cosa que tenim, que ens encarrem de tot, i vam agafar de bon rotllo sempre, i vam agafar doncs, el tendal que fan servir els capellans pel Corpus, i ens va servir d'idea per fer el pali. Clar, aquesta estructura ara la veiem així d'aquesta manera, però imagina-t'ho a la nit de dissabte. Clar, imagina-te-la amb foc. Liu és una de les persones que porta aquest pali acompanyat. A cada cantonada tenim una persona que aguanta l'estructura. Explica'ns una mica. Bueno, hi ha cada porta, van dos, és una a cada pota, vale? Sí. I, bueno, la intenció és que surten en processó fins aquí al mig, i és aguantar el ball. Però el més important és que aneu coordinats amb el moviment, que és com de professor romana, de les que veiem durant la Setmana Santa, no? I si algú deixa d'estar coordinat, el pali pot arribar a caure. Poca broma. Bueno, pot arribar a caure perquè a l'estar lligat amb cadenes s'ha d'anar tots ben coordinats, perquè és això, s'estira massa, i a l'estirar-se massa es pot un entrebancar i caure. Clar, és que per això és tan important que facin aquest assaig general la nit anterior. Bé, en aquest cas, ahir a la nit. Tu aquesta tarda, Anna, parlàvem de que ahir a la nit, com que et vas fer una immersió a Caldes de Montbui, que sí. Fins i tot havies après un dels balls, que no sé si és el que toca... No és el del pali, però no del després pali. Del pali, una de les dates és la del paraigua, ajuda'm com a experta, perquè ara semblaré jo una set ciències. Paula, la dansa del paraigua, és que li diuen, no? Mm-hmm. Surt aquí enmig de la plaça una estructura que és com un paraigua, que serveix de xupluc de l'aigua i també de les espurnes del foc. I tothom s'hi posa a ballar al costat, al voltant, en el sentit contrari a les agulles del rellotge. Això és importantíssim perquè si es perd la coordinació, caput. Sí. I quan dic tothom, dic no només tota la colla, també tots els espectadors que han vingut a la plaça. Però... En Josep Maria darrere et va dient sí, sí, sí. Sí, va dient que sí, perdona, Josep Maria, que donava l'esquena. Perquè això ho has fet tu. Tu has fet el ball aquest o què? Sí, perquè si alguna vegada ho fas al revés, ja n'aprens que has d'anar a l'indret. Ho aprens de seguida, això. Sí, sí, sí. I em vaig quedar... Bé, una mica, amb les passes aquestes, que són molt senzilles, però s'han de fer bé. Aviam si m'ajudeu. Alerta aquest moment, gent de Caldes, que mira l'Anna que ho va prendre. I a més amb talons, eh? Dos, un, dos. Un, dos, un, dos. Però has d'anar girant, eh? Un, dos, un, dos. Sí o no, nois? Paula, la compra. A veure, perdoneu, eh? Vale? Vale. Paula, què?
Hem de seguir el mateix sentit, sempre. Sí, això sí, eh? Sentit contrari a les agulles del rellotge. Sempre. Va, que hem d'encendre figura, però digues, va. Una cosa molt ràpida que no hem dit. No, el Pali s'ha de ballar també de baix cap a dalt, és molt important, d'acord? Que ningú es quedi pel mig, sinó entrant per baix, sortint per dalt. Hi ha una cosa també molt, molt important, que qui vulgui venir aquest dissabte a les 12 de la nit a veure l'Escaldàrium i no sàpiga de què va, i especialment en aquest moment de foc, escolta, et pots quedar a la reserva i mirant-ho, Paula, sí, que no passaria res. Sí, sí. Abans d'embolicar-te aquí i fer un desastre, no? És aconsellable, això? Home, sí, la gent es pot quedar al que és, bueno, la zona on no hi ha foc, i després els més atrevits, si van ben protegits amb roba de cotó, amb un barret, poden entrar bueno, aquí, és on hi ha tot el foc, sí, sí. Passar per sota el pali, posar sota el paraigües i... A veure, que és més valent. Ja per des n'hi ha molts, Espartac. N'hi ha molts, clar, sí, sí. Molts que sí, s'hi han passat alguna vegada, després miren o mirem, anem mirant. Escolteu, tinc unes imatges, ara he de fer un desplaçament i m'anirà molt bé que les veieu bé, el que en diem nosaltres a la tele, allò, a tota pantalla, perquè és una cosa bonica, si veniu aquest cap de setmana a l'Escaldàrium, aprofiteu per fer una visita al que ara estem veient. Josep Maria, aquest pont preciós. Sí, aquest és el pont amb el qual, si et fixes en lloc que estem, aquí s'acaba la part plana, sí. Per les imatges es pot veure que s'acaba la part plana i comença sí. La serra prelitoral, sí. Que és on surt l'aigua calenta de les termes, sí. Aquesta aigua que tantes vegades has dit que fa 10.000 anys que va caure, 10.000 anys, no és sí. Cap error. Sí, sí, no? Sí, sí, sí. I aleshores, a partir d'aquí, diguem, és tota la comunicació de tota la part del Vallès Oriental, en el Vallès Occidental, aniria, diguem, de cap a Caldes, de Granollers cap a Caldes, Sentmenat, cap a Sabadell i tota aquesta zona. Per això maneres... trobem també els Ibers aquí dalt, per el mateix punt de defensa i baixen cap a la plana. De totes maneres, aquest pont es va inaugurar el passat mes d'abril sí. I és una joia, com veuen els espectadors. Hi havia una demanda de que s'havia de solucionar el problema del pont romànic, perquè tothom volia, sí. Diguem, aquest pont se'l sentia molt seu, no? I aleshores s'ha trobat una solució amb la qual és una peça històrica, és una peça de passeig, és una peça de poder prendre la fresca i poder fer turisme, però alhora hi ha l'altre pont que comunica tota la zona esportiva i la zona de serveis que té la població. També un parèntesi perquè tingueu la possibilitat d'aquest cap de setmana o quan us vagi bé, doncs un element més que n'hem explicat moltíssims per venir a visitar Caldes de Montbui. Toni, vine cap aquí. Ara has de ser el protagonista i ens hem de fixar amb la Godra. Amb la Godra, sí. Alerta que aquesta figura és molt representativa de Caldes, bèstia de foc. Sí. Parla'm d'ella. Bé, és una quimera. Té part del cos, que sota el cap és un cap de lleó, ales de ratpenat de l'antic escut que es pot veure encara a la Font de Lleó, sí. Cua de serp que li dona el seu aspecte malèfic, i està tota recoberta per escames, que això representa que és l'aigua termal. Així és una bèstia que és tant de terra com d'aigua. Tinguen els companys que ja estan a punt d'entrar dins, perquè també serà important que hi fem un cop d'ull, no? Què hi veurem? Bé, veurem el que qualsevol altra bèstia podríem trobar. És una zona on el port del portador, en aquest cas és una bèstia d'un sol portador, sí. I el que té dintre, on és per agafar amb les mans... Me l'aixequeu, sisplau, perquè, sí. Senyor, serà impossible, que ho teníem pactat, això, que algú l'aixecaria. Quins ens hi posem, ens sí? Organitzem, ho fem amb calma, no tenim pressa, no féssim aquí una destrossa, però que el company amb la càmera hi pugui entrar a poc, si es pot aixecar una miqueta més, que algú la Godra, sí. Ho controli per davant. Per aixecar la ara Godra, ho estan sisplau. Veient, per el que veuran també seran les botoneres, perquè per lo que és la dansa de l'Escaldàrium de la Godra, sí. L'encesa és elèctrica. És a dir, és una de les úniques danses que en lloc de la música seguir la pirotècnia, és la bèstia que dansa al ritme de la música. I per tant, les enceses són al ritme de la pròpia música. L'encesa de la Godra serà espectacular. Ens comencem a preparar per encendre-la aquí al mig. Jo, mentrestant, vull fer una clocada d'ull i almenys una abraçada a tots els tabalers. Gerard, com esteu? Molt bé. Bé? Teniu un paper important a la festa? Sí, nosaltres el que fem és tocar... Vas dir que sou vitals, no? Sí, home, clar. Nosaltres el que fem és tocar sempre abans i després de cada dansa d'aigua. Sí. I el que fem és una mica ajudar que els diables tinguin temps per preparar-se per la següent dansa i per descansar una mica també. Està bé. Moltes gràcies a tots per ser-hi, petits i grans, que hi ha un munt de tabalers. Com ho teniu, això?
Ho estan preparant. L'estan carregant, però... L'estan carregant. Digues, Anna. He de fer un parell de punts perquè vaig tenir també la sort de veure aquest ball. És el punt àlgid, sí, el ball de la Godra d'aquest espectacle. És un dels balls més esperats, on tots els diables i totes les bruixes s'emocionen més. I una cosa que em va cridar l'atenció és que, clar, la Godra li resulta difícil orientar-se a la persona que hi va dins, el Toni. I aleshores hi ha una dona, que és la guia, que porta una mena de torxa amb una flama de color verd, i la va movent i la Godra va seguint el moviment d'aquesta flama verda, i en funció d'on vagi la flama verda és on va doncs el Toni, que hi és dins. No? I és molt important aquest detall amb què la gent s'ha de quedar. A l'espera d'encendre-la, espereu-vos un moment. Una pregunta, quan digui ja esteu pràcticament a punt, diuen que ho tenen. Doncs escolta, quan vulgueu, no, alerta a l'encesa, els més petits ens tirem enrere, i quan vulgueu, va! Enrere! Emblemàtica, representativa de Caldes. Moltíssimes gràcies. Deixeu-me fer una cosa. Anna Boades, Josep Maria Soler i Sabater, on et tinc? Jordi, parlo amb el regidor. Hauríem d'intentar començar a treure micros d'ells dos. Endavant. Ens anem a ruixar, ens anem a mullar. Ho anem fent amb ells, de seguida ho farem amb mi. O continuo parlant per aquest micro. Parlo amb el micro demà i ara entendreu per què ens estem traient els micros, perquè ara el que farem serà mullar-nos molt. Aprofitem aquest moment per fer una petita pausa, no de publicitat, no, per explicar-vos on serem la setmana que ve. Encara ens queda un dia a Caldes de Montbui, però és el moment d'anunciar-vos on serem la setmana que ve. I la setmana que ve serem a... Doncs la setmana que ve serem a Sant Salvador, que pertany al Vendrell, capital del Baix Penedès. Allà hi ha un tresor que tots els catalans hauríem de conèixer, que és el Museu Pau Casals, situat a la casa on ell va viure, just davant del mar. El lloc perfecte per saber una mica més sobre un dels catalans més destacats del segle XX. També serem a Sant Salvador, coincidint amb el Festival Internacional de Música Pau Casals, que comença el 16 de juliol i acaba el 27 d'agost. Per tant, si teniu fotografies de Sant Salvador, de la zona del Vendrell, ens les envieu tv3.cat/divendres i podreu guanyar un fantàstic cap de setmana gràcies a Viatges Loreto. Bé, a veure, jo necessito una persona aquí, deixa'm-la buscar, que és precisament en Jordi. Jordi, vine cap aquí. Jordi, què tal? Bona tarda. Tu ets el responsable de l'aigua. El responsable de l'aigua, sí. Soc a la llegenda, som les forces del vent, toca el paper dels bons. Per tant, quants litres d'aigua es tiren? Com és aquesta festa, aquest dissabte, que acaba amb aigua després de tant de foc? Bé, en concret fem tres danses d'aigua, que anem alternant amb el foc, i tirem més de 5.000 litres d'aigua en total. Són 5 punts d'aigua i intentem ruixar al màxim la gent,
i és una dansa doncs, que bueno, té més participació perquè la gent té menys por a l'aigua que al foc. Jordi, no em mullis els companys, però a mi m'agradaria, si us ve de gust, en Josep Maria, l'Anna i jo ens mullem segur. Qui es vulgui mullar, que també s'hi apunti. Engeguem mangueres, ja podeu, eh? Abans que entrin les mangueres, hem de donar les gràcies a Pirotècnia Garcia, que ens ha ajudat a subministrar la pirotècnia d'avui i de la nit del dissabte, que és tan important per aquesta festa, eh? Deixa'm dir, Pirotècnia Garcia, que hem de dir que estan aquí a tocar. Per tant, moltíssimes gràcies per col·laborar al programa. Josep Maria, crec que serem els únics que ens mullarem. És igual, fa molta calor, home. A l'estiu, avall. Sí, doncs, Helena, des del plató, el dissabte es mullaran 6.000 persones. Avui ho farem 3, però és que fa tanta calor que ens ve molt de gust. Passo el micro i, Helena, quan vulguis, va. Nosaltres el que farem ara des d'aquí, des del plató de divendres, és capbussar-nos en el món de l'òpera. Aquest és un dels temes més coneguts de la Bohème de Puccini. Avui parlarem d'aquesta òpera aprofitant que aquest divendres es retransmet en directe des del Gran Teatre del Liceu a 121 municipis de Catalunya i a Menorca, concretament a la població de l'Aió, una nova edició del Liceu a la fresca. Ara fem una petita pausa i quan tornem ho sabrem tot sobre aquesta òpera, la Bohème, i sobre aquesta iniciativa d'èxit. Fins ara. Déu-n'hi-do, quina remullada a Caldes de Montbui i festa grossa, com dèiem, aquest cap de setmana. Bé, i aquest divendres, previ al cap de setmana, divendres a la nit, l'òpera torna a omplir carrers i places de Catalunya amb una nova edició del Liceu a la fresca. Després de l'èxit de la temporada passada, amb la Traviata, aquest any l'òpera La Bohème de Puccini es podrà seguir, atenció, des de 121 municipis de Catalunya i també Menorca, gràcies a la connexió en directe del Canal 33, que serà divendres a les 10 del vespre. A Barcelona hi haurà retransmissions des de 4 punts de la ciutat i tenim amb nosaltres justament el director del Gran Teatre del Liceu, en Roger Guas, i també el nostre col·laborador, compositor i director d'orquestra, el mestre Pardo. Bona tarda a tots dos, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Bé, Roger, Liceu a la fresca. Queda clar que hi ha la voluntat d'acostar l'òpera al gran públic, no? Exacte, és a dir, és un projecte que neix del que era el Liceu a la fresca, que es va fer ahir al Liceu a la platja, que es feia a Barcelona, i el que hem canviat és que volem anar al territori i, per tant, ens vam inventar això del Liceu a la fresca, les places dels pobles, les places de les ciutats de Catalunya, i amb la voluntat de què? De crear afició perquè aquest territori vingui al Liceu, perquè se'l sentin seu, i estem treballant doncs, aquest territori a partir del que nosaltres en diem un catalitzador, que és el Liceu a la fresca. Perquè hi ha com una mena de simbiosi també amb un seguit de conferències i una voluntat de descentralitzar, no? El que fem és, el Liceu a la fresca ens permet tenir contacte amb alcaldia, regidors de cultura, biblioteques, això ens permet fer unes conferències gratuïtes, unes conferències que no és per gent molt tècnica de l'òpera, que són molt planeres, són molt senzilles, són transgressores a la forma d'explicar i divertides. És aquella píndola que necessitem quan no som experts. Exacte. I no volem que ens faci com vergonyeta dir que no som experts. Exacte. No? I l'òpera, no, vaig a dir una barbaritat transgressora, no és per experts, és per la gent, és una música
que ha d'entrar, que s'ha de sentir, que ha d'arribar a emocions. I això és el que intentem. I llavors aquí fem conferències, i llavors els animem amb una subvenció a l'entrada perquè el territori, que també és Liceu, vingui al Liceu de Barcelona. I a més s'ha expandit molt, perquè estem parlant de que l'any passat va arribar a 13 localitats i aquest any a 121. Sí, vam fer 13 localitats, 15 llocs de visualització, fem 121 localitats, 125 punts de visualització. Estem molt contents, ha estat una gran resposta. Ens havíem proposat arribar a 100, ho hem passat, i n'estem molt contents. I aquest any, per què heu triat la Bohème? L'any passat la Traviata, heu continuat amb la Bohème? Intentem que sigui una òpera, jo en dic fàcil, i ho dic d'aquesta manera, perquè la gent se senti bé. És a dir, quan tu vas a París per primer cop, no vas a veure un antiquari que hi ha al darrere tres carrers de Montmartre, no, vas a veure Tour Eiffel. Per tant, la forma d'entrar és per òperes curtes, de 2 hores, intentem que siguin senzilles, i amb això doncs, creiem que la Bohème és perfecta. Mestre Pardo, per què la Bohème? És una bona òpera per iniciar-nos. I tant, sense dubte. Coneixem el món de l'òpera, ens fa cosa aquell primer dia d'anar al Liceu, hi ha molts experts, abans dèiem que l'òpera hauria de ser per tots els públics, i aquesta òpera ho permet. I tant, de fet Puccini és un dels grans compositors, no? O sigui, a més, especialista en òpera. Hi ha altres compositors, com per exemple seria Mozart, que no només fa òperes, sinó que fa sinfonies, fa quartets, obres per a piano, però Puccini s'especialitza i la Bohème, sens dubte, és una de les grans òperes. Uh-huh. Sí, sí. Em deien que s'ha d'arribar molt puntual. Això per què? A veure, què passa amb aquesta hora? Bueno, a veure, s'ha d'arribar puntual perquè normalment esperem puntualitat. Quan se'ns convoca una hora, és aquella hora. Però hi ha les famoses obertures en les òperes i, en aquest cas, què passa amb l'obertura? Doncs que la Bohème no en té. No en té? Exacte. A veure... Exacte. O sigui, la gent ha de ser puntual, o sigui, ha d'agafar les crispetes i el que vulgui agafar, sí. Però, de fet, en un principi, quan es van començar a compondre òperes, els compositors què feien? Pues, cridaven a la gent perquè seiés, no? La gent estava doncs, als teatres, etc. I els cridaven, ep, què comença? En comptes de cridar-los, el que feien era doncs, fer una obertura, fer una peça, no? Que seria, per exemple, doncs, una peça a part. Fins i tot al principi, el que feien a vegades era tocar la marxa nacional o l'himne de la casa que havia pagat el compositor. No? Però no tenia per què ser o formar part d'aquella òpera, exacte, sinó que era una peça... Exacte. Tot i que després, doncs, amb altres compositors, com abans he comentat amb Mozart, etc., l'obertura va agafar una importància vital. De fet, perquè la gent entengui el que seria una obertura, una obertura avui en dia als cinemes... Els cinemes tenen els tràilers. Tenen obertura. Sí, una obertura musical seria, per exemple, això. A veure si us sona. Movie record. Això és una obertura d'una pel·lícula. És el movie record, és així. Quan sona això, quan sona el movie record, tothom... Ja ens col·loquem. Pst, calla, silenci, fins i tot baixen les llums, no? Doncs aquí passa el mateix. De fet, hi ha òperes que és més famosa l'obertura que la resta de l'òpera. Per exemple, si nosaltres pensem en això... És molt conegut. Això és molt conegut i potser podria funcionar com una sinfonia sola, però en realitat són les noces de Figaro, de Mozart. No? El que fa Puccini és, diguem que, carregar-se aquesta obertura. Mm-hmm. Altres compositors previs a Puccini, com per exemple seria Wagner, les obertures agafen un caire com pràcticament les seves òperes. Imagina't, si una òpera de Wagner dura 4 hores i mitja... Quan doncs ha de durar una obertura? Mitja hora. Mitja hora? Mitja hora. Hi ha obertures que duren mitja hora, sí, sí. Aquí, l'obertura de la Bohème, que us puc tocar un... Sí. Bueno, de fet, un trosset no, perquè dura 30 segons, no? Però és... Ens toques l'obertura. Sí, sí, sí. A més, és una obertura molt, molt èpica, molt forta, que avisa la gent, Fixeu-vos. El temps de seure, arribar, 30 segons, exacte. Això que acaba. I ara ja comença a cantar. I ja entrem en matèria. Exacte. Parlem de la importància del paper de les dones en aquesta òpera, també, perquè tenen un paper molt protagonista. Després exacte. Ho comprovarem també en directe aquí, perquè, a més, escoltarem justament una soprano que participa d'aquesta òpera el divendres. Exacte. El que és curiós d'aquesta òpera és que durant molta estona del primer acte
hi participen només els protagonistes masculins, no? Hi ha quatre protagonistes masculins, però diguem que Puccini reserva els millors moments i fins i tot els moments més dramàtics a les dones, a les dues protagonistes femenines, una que és Mimí i l'altra que és Musetta, no? I després podrem escoltar una mica la part aquesta. Per què, explica aquesta òpera, la Bohème? Justament és la vida bohèmia, una vida de quatre artistes que estan a París, i que, bueno, així explicat ràpid i malament, doncs els amoríos i desamoríos i el que passa amb la vida d'estudiant. De fet, Puccini va compartir pis també a Milà quan estudiava, i doncs, tots els que hem compartit pis en vida d'estudiant són aquelles coses que passen. Us identifiqueu amb aquesta òpera. Aquelles coses que passen. El que té Puccini també és que ell juga molt bé el que és la música amb l'escenografia i amb la història. O sigui, la música que en moments és èpica, com aquesta obertura, però hi ha d'altres moments que és molt, molt dramàtica. No? I, per exemple, bueno, jo suposo, no sé si farem un spoiler, però bueno, hi ha una de les protagonistes que mor, no direm qui, va. Acostuma a passar amb les òperes, també, vull dir que és un spoiler molt permès. Exacte, exacte. Doncs fixeu-vos que xulo, quan aquesta protagonista mor, en realitat el que compon Puccini, ella no està dient que mor, sinó està dient que vol dormir. Vol dormir. Ho intenta fer bonic. I Puccini escriu això. De bressol. Sí, senyora, una cançó de bressol. Però el que fa ell és donar-li dramatisme. I el que fa és, amb aquesta melodia, que ella diu vull dormir, vull dormir... molt hàbil jugant als moments dramàtics, Puccini, Fins i tot fa una cosa molt interessant, que és que ell té tota una sèrie d'instruments sonant i els instruments van desapareixent, van deixant de sonar conforme ella es va quedant sense alè. És a dir, és aquest acord... Després... I quan hi ha música hi ha vida, i quan hi ha silenci hi ha la mort. Fins al buit, no? És molt bonic també això de la, de la música que comentaves. Expliquem també com, on veurem aquesta òpera, com s'ha organitzat tot plegat, perquè són 121 poblacions, grans pantalles, com ho teniu previst? Ho tenim previst que són 121 municipis, una a Barcelona, en quatre llocs, a Sant Martí hi haurà un lloc de visualització, Palau Robert, un al Raval, creiem que teníem d'estar al Raval, a la plaça de la Filmoteca, estarem allà, Salvador Seguí, a la plaça de Salvador Seguí, estarem al Raval, i l'altre Arc de Triomf, aquest any no podem estar a la platja Sant Sebastià per raons logístiques, i ens transportem tot cap a l'Arc de Triomf. Les entrades s'han repartit per diferents associacions, Palau Robert i Arc de Triomf hi ha cadires, Palau Robert unes 500, Arc de Triomf unes 1.700, Arc de Triomf hi ha lloc suficient perquè la gent no vegi drets o que es portin la cadira, etc. Si no arriben, però s'han repartit aquestes entrades per les associacions del barri o perquè ells distribueixin i creiem que ho teníem de fer així. I Menorca? I Menorca. I Menorca és... Que és tot Catalunya i heu comptat també amb Menorca. Per què Menorca? Bé, dos. Primer perquè TV3, Canal 33, tornava a arribar al territori de Ses Illes, però no era, aquest era la possibilitat d'arribar-hi. El que és important és que Menorca és doncs, el teatre més antic d'òpera de l'estat espanyol és Menorca. I, per tant, aquest any no volíem fer més territori que Catalunya, ja teníem prou feina, però creiem que a Menorca li teníem de fer un ullet... Una deferència. I una deferència. Que el que acabes de dir, potser molta gent no ho sabia, que el teatre més antic es trobava a Menorca, no? I aleshores estarem a... I que duri, no el més antic com a tal, sinó que hagi tingut activitat. I, per tant, estarem a l'Aió. A l'Aió. No estarem a Maó, però sí al centre de l'illa, perquè
tota l'illa i creiem que hi ha una... En aquest moment tenim notícies que hi ha una gran resposta a Menorca que per bé. Aquesta quinta. Totes les òperes han de tenir un hit, que dius tu, no? Mestre Pardo. El hit de la Bohème, quin és aquest? El hit de la Bohème és un vals. És un vals. Exacte. Puccini deixa doncs, aquest moment important, que a més, doncs, no sé si ell seria conscient que al cap del temps hi hauria això de l'iTunes i Spotify i tal, i tothom es baixaria aquest vals, perquè també amb la Traviata, que és l'òpera que vau fer l'any passat, el hit també és un vals, que és el famós... El brindis, brindis no? Famós, el famós brindis. Recordem que els valsos, més o menys tothom sap el que és un vals, no? I sobretot pels concerts d'aquests any nou, són danses que estan en format de 3x4 i que tenen normalment aquest acompanyament. Per exemple, un vals famós, famosíssim, seria el que va compondre Chopin, no? Etcètera, no continuarem. I la diferència d'aquest vals de Musetta, que és una de les dues protagonistes, és que és un vals lent i que en comptes d'ell articular els tres temps de vals, com seria això, ell deixa de sonar el tercer i es queda amb... Per tant, pot jugar amb aquest... etcètera. Puccini, justament, és fluctuar amb aquest tempo, justament també perquè sigui una mica més dramàtic i per aguantar aquest alè, que és amb el que juga Musetta. Doncs deixem-ho de moment aquí i expliquem als nostres espectadors que de seguida tindrem aquí al nostre plató a Nathalie Manfrino, ella és una de les sopranos que representen aquests dies la Bohème al Gran Teatre del Liceu i que ens interpretarà justament en directe el vals de la Bohème. Tornem de seguida. Fins ara. Com dèiem, la millor manera de conèixer... Dèiem que la millor manera de conèixer el vals de la Bohème és sentir-lo i tenim el privilegi de comptar amb una de les dues sopranos que interpreten a la Musetta al Liceu, la Nathalie Manfrino i també el pianista Rodrigo de Vera. Gràcies per acompanyar-nos. Buenas tardes, gràcies. Merci beaucoup. Nous sommes ravis de vous recevoir dans l'émission de divendres. Sí, vous aviez déjà joué al Gran Teatre del Liceu de Barcelona? No, c'est la première fois. C'est la première fois. Et qu'est-ce que ça représente pour vous? Què representa per vostè? Eres increïble. Non, c'est incroyable d'être au Liceu de Barcelone parce que c'est un des très, très grands théâtres du monde, de l'opéra, et très, très fameux. Donc, c'est un grand honneur et c'est vraiment... És un gran plaer. És un gran honor, diu la Nathalie, poder actuar al Gran Teatre del Liceu. Muchísimo. És un teatre molt especial. Què pouvez-vous nous dire à propos de la mise en scène de cette opéra, la Bohème? La mise en scène est particulièrement merveilleuse dans ce spectacle parce que c'est une mise en scène très réalistique. C'est comme un film, ce qui est très rare. Le metteur en scène est un metteur en scène de cinéma aussi. Et tout est très réaliste. Et les décors, les costumes, l'émotion, elle est très, très forte. Explica que la posada en escena és molt realista i que això justament la fa molt autèntica, aquesta òpera. Merci beaucoup, Nathalie. Nous avons envie de vous écouter. Alors, allez, allez. Merci beaucoup. Es un placer, també. Gracias. Gracias, Rodrigo. Gracias, Nathalie. Gracias. Thank you.
Nathalie, genial. Il y a une expression en espagnol, poner la piel de gallina, comment dites-vous en français ça? De frisson. De frisson, on a senti mon nom de frisson. Demanem també al mestre Pardo, Roger Guasch, que us acosteu fins aquí. Un fort aplaudiment, moltíssimes gràcies. Ha estat molt bonic. Per cert, en aquest moment del Vals de la Mosseta, què està passant en aquesta òpera? Muchas cosas. Què passa? Ah, ¡hablas castellano! ¡Has hablado castellano! No, pero si quiero, pero hablo muy mal. Ahora te toca a ti. Ahora hablas un poco de castellano. Un poquito de castellano. Sí, yo me relajo. Me encanta hablar, pero perdona. No, es muy bien. Esta escena es increíble. El acto segundo, si dice así. Sí, perfecto. Es un acto muy fuerte, porque al empezar el acto primero, es un poquito tranquilo. Sí, tranquilo, sí, tranquilo. Sí, sí, muy bien. Pero después hay una historia entre Marcelo, que es el barítono, sí, y la Musetta. Sí. La Musetta está enamorada de Marcelo, pero como es un poquito que le gusta a los hombres, presumir, todo, hacer sí, la fiesta, todo. Sí. Arriba quiere, ¿cómo se dice? Rendre jaloux. Marcelo. Sí, poner celoso a Marcelo. Exacto. Sí. Eso. Entonces hace muchas cosas. Ya. También con un plato, con sí, que hace un ruido, todo. Sí. Y al final Marcelo cae rendido a sus pies. Muy bien, muy bien. Es muy bonito. Es muy bonito. Qué bonito, convidando. Y también el aria es muy bonito porque sí, habla de amor, habla de jalousía, se dice así. De jalousía, sí, sí. De la vida. El catalán y el francés son tres pares. Ah, de verdad. Ah, sí, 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 molt bé. Nathalie, Roger, que sigui tot un èxit, que ho serà. Rodrigo, moltes gràcies, mestre Pardo. Recordeu, aquest divendres 8 de juliol a les 10 de la nit, l'òpera La Bohème es podrà seguir des de 124 localitzacions exteriors gràcies a la transmissió que farà el 33, presentada per Carolina Rossich i Jofre Font. Nosaltres ens acomiadem aquí. No hi ha millor manera que acomiadar-nos amb aquest Vals de la Mosseta. Gràcies i fins demà. Adéu-siau. Adéu-siau. Adéu-siau.